Què tal? Bon dia, ladies and gentlemen, bon dia, Tirisiti. Mireu on estem, perquè concretament estem a Gandia. Nada menos i nada más que el Palau Ducal Borja a les meues esquenes. Si el veieu per fora, mai s'imaginaríeu el que n'hi ha per dins, l'autèntica joia del Renacimiento i del Barroco, un poc el testimoni de la família valenciana més important en permís del Roig, són els Borja. Eso sí dan permiso a la familia Roig, que están ahí on fire, a punt de convertir-se en la família valenciana més internacional. Però anem a parlar dels Borja i també anem a parlar dels 4 papes que ha tingut Espanya. Perquè la pregunta del millón és quantos papas ha donat, quantes cunes ha mecido papas espanyoles. Aleshores, anem a veure, mireu, estem entrant dins del Palau Ducal, pròpiament, dins del pati, així n'hi ha diversos grups esperant. Esta és l'única part que podeu veure així darrere que és gòtica. La resta estem entre un renaixement i un barroc molt interessant i sobretot una de les joies de la corona, que està justetet així dalt, clink, és la Sala Daurada, la legendària Sala Daurada de Gaspar de la Huerta. Nosaltres en breve anem a pujar en una visita que tenim ara en Quality Tours Mariola, però la pregunta del millón i l'objectiu principal d'este vídeo és saber el nom dels 4 papes espanyols. Vamos a ello. No s'ho podeu imaginar. El primer papa era un tal Dámaso. És un papa de l'último periodo del classicisme i a època tardoromana. El segon papa, Benedicto XIII, estar en sus 13, el Papa Luna, Benedicto XIII, el de Peñíscola, correcte? El tercer papa, Calixto III, nascut a Torreta de Canals, Xàtiva. I el quart i últim papa que ha tingut Espanya, Alejandro VI Borja, correcte? Vol dir 2 papes de la mateixa família, de la família Borja, que es va italianitzar el cognom a Borja, Borgia, realment és Borja, del mítico poble Borja, que es va fer tan famós per l'Ecce Homo aquell que la dona se vino arriba, es pensava que estava al restaurant, que es pensava que era Violet Leduc, restaurant i fent històries, i ho va liar. Vol dir que 4 papes, Dámaso, Benedicto XIII, Calixto III i Alejandro VI. 2 papes Borja, repetisc, vol dir que l'últim papa va ser Alejandro VI, que si no em falla la memòria, crec que mori en 1506, 1507, per ahí està la cosa, no me'n recorde molt bé. Sé que va ser proclamat en 1492, era bisbe de València amb el nom de Roderic Borja, i finalment va ser papa Alejandro VI, val? Pues es despedim en esta connexió de Alcoyanos por el Mundo, informació interessant. Això ja està convertint-se com National Geographic, vol dir que tu pots veure d'IMAX, National Geographic i Alcoyanos por el Mundo per tindre un poquet de cultura, avui des del Palau Ducal Borja, a Gandia. Ladies and gentlemen, adiós!